Bon dia a tots i a totes. Comencem un acte que personal i institucionalment em sembla molt important, com explicaré posteriorment. I per això dono la paraula en primer lloc a Pau Belda, que és membre del Consell de Redacció de la revista. Sí, bé, bon dia a totes i tots. I vaig en primer lloc a donar-vos l'assistència a aquest acte, a aquestes hores i a aquestes dates, que tots tenim molts dies de feina. I sí, especialment agrair la presència del degà i del que és més important per a nosaltres, que ha sigut un professor d'Economia del País Valencià de nosaltres, Vicent Soler i Marco, que aquí a una taula. I no res, em toca fer a mi m'ha sigut la presentació de la revista, una miqueta una introducció al perquè de la revista i vaig a intentar fer 2 línies de tot això. El document base que vam treballar a l'hora de pensar, de plantejar, de dibuixar la revista, anava encapçalat per una cita de Marx i vaja, em serviré ja també per aquesta xicoteta introducció. La cita és molt breu, és del pròleg al llibre El Capital i deia que per a l'anàlisi de les formes econòmiques no serveixen ni els microscopis ni els reactius químics. I vaja, pot semblar una obvietat si llegim en termes literals, però ens il·lustrava bastant una miqueta els problemes de metodologia i de pluralitat que una miqueta identificava. I llavors estàvem, quan pensàvem en la revista i també estem ara, en un moment de diferents onades de legislació social, vaja, de tot aquest moviment contra les retallades, les reformes, etc. Però com si fos un camp fantasma econòmic que cau sobre tot aquest moviment, hi ha una font de deslegitimació que es pot resumir en una consigna. I és que les reformes són necessàries i imprescindibles. I la consigna ha anat surant com un fantasma sobre tot el moviment i una miqueta tot el discurs que es fa. I vaja, l'han sentit tant del govern de Zapatero com del PP i fins i tot fa una setmana com d'Esquerra Unida a Andalusia. I llavors una miqueta el que es desprenia d'aquesta consigna, de les necessàries i imprescindibles, és que hi havia unes solucions de política econòmica que vaja, que eren indiscutibles, que havien de ser sí o sí aixina i que d'altra banda eren complexes i que havien de ser preses per una espècie de consell de savis on la majoria social pues, no tenia massa a dir. I a més una sèrie de mesures que vaja, que no les prenien i que a més anaven contra aquesta majoria social. I llavors vaja, com a estudiants d'economia i afectats també en bona part per aquestes mesures, tant a nivell purament econòmic, de salaris, de taxes, accés a la universitat, etc. Però també en termes de poder polític, de poder de decisió, vaja, no estarem del tot satisfets amb aquest eslògan. I a partir d'ahir ens sorgien alguna sèrie de preguntes, com realment són necessàries i imprescindibles aquestes retallades, realment són aquestes reformes estructurals les que necessitava la majoria social d'aquest país, a qui beneficiaven, de quins interessos n'hi havia, per a qui eren imprescindibles, quina eixida dibuixaven i si aquesta eixida era realment per a qui era una eixida i si per a la majoria no era més que l'entrada a una nova porta de pot ser una gran crisi vital, no ho sabíem. I llavors, darrere d'aquestes necessàries i imprescindibles, vaja, intentava recurrir a la teoria econòmica o a l'explicació que donava si realment en economia existien aquestes lleis, vaja, com pot ser una llei de realitat natural que sí o sí s'acomplís independentment de la voluntat i si en economia existeixen aquest tipus de lleis de necessitat cega. Una miqueta intentàvem entendre quina lògica hi havia darrere i vaja, que ens sorgien molts dubtes i no estàvem satisfets del tot en aquestes consignes. Llavors, vaja, som estudiants d'economia, en diferents cursos, alguns avançats, altres menys, i en la facultat esperàvem trobar també vaja, un panorama que ens poguera orientar en
una miqueta de decisió dubtes i tal. I tot i que possiblement estem la majoria de nosaltres en una fase d'acumulació primària, de coneixements encara, i potser alguns anàlisis que fem són una miqueta atrevits o, vaja, tenint en compte això, de totes vegades identificàvem que massa vegades afirmacions, algunes tesis, determinades teories s'intentaven presentar com a no interessades, com a objectives i com a vàlides de la qüestió social, quan vaja no teníem tan clar que complien aquests requisits, que no foren interessats i foren aquesta objectivitat. I d'alguna manera entenem que la crisi econòmica era també, o entenem que la crisi econòmica és també una crisi de la teoria econòmica. I que si la crisi ha de servir d'excusa per a alguna cosa és també per a revisar aquesta teoria econòmica. Segurament des de massa llocs es planteja així la crisi en termes de continuïtat, entre altres coses, teòrica. I potser això és una excepció històrica, no? Si recordem potser la crisi del 29, no? La gran depressió del 29, doncs vaja, va ser una eixida amb l'ascens del que s'anomena keynesianisme. La crisi del 70 va d'alguna manera començar a keynesianisme i l'ascens del neoliberalisme que hem tingut, no? Durant aquests 30-40 anys. I vaja, la crisi del 2007, que comença el 2007 als Estats Units, doncs no sabíem molt bé ni hi havia perspectives de que hi hagués una certa renovació teòrica o ni que sigui aquest qüestionament teòric, no? I llavors s'aplicava les mateixes receptes i vaja, tenim la sospita, com diu Einstein, no? Que si apliques les mateixes receptes és complicat que tingui resultats diferents. I n'hi havia una cosa més encara, que darrere d'aquesta continuista teòrica, en termes de teoria econòmica, segurament que hi havia darrere una eixida continuista en termes de sistema de dominació econòmica i política. Hi havia aquesta teoria actual una miqueta com a legitimadora de que el futur de les majories socials passava per la continuïtat de segurament d'aquest conglomerat dominant i especialment del seu nucli financer. I llavors un breu esquema d'entendre tot això podria ser que rere cada teoria econòmica hi hauria uns interessos econòmics i que aquests interessos compartits per un grup d'iguals devenien uns interessos de classe. Que la teoria econòmica, un pol de la teoria econòmica, sempre actuava com a legitimació o com a crítica d'aquests interessos. I de manera que en les teories econòmiques pot ser, no són tesis que tinguem comprovades, segurament són més hipòtesis que tesis, que la teoria econòmica segurament identificava en dos pols, seria teoria econòmica com a funció de legitimació i per banda l'altre pol que també identificàvem és teoria econòmica com a investigació científica. I hi havia com aquesta tensió permanent entre les dues coses. I enteníem que a la facultat sovint només s'estudiaven les teories econòmiques que legitimaven i sovint que no criticaven. I llavors enteníem que no tenien, no satisfeia tota la seva capacitat explicativa i especialment que trobàvem a faltar una visió plural, una visió més crítica, una visió més integral, més completa i combatre aquest reduccionisme, especialment en temps de crisi, que la crisi també havia de servir d'excusa per als estudiants i per la facultat per buscar aquesta pluralitat. Diuen el detall perquè el predomini de l'escola neoclàssica en l'actualitat és de tal magnitud que pràcticament no reconeix cap altre tipus de pensament econòmic i que el pensament econòmic neoclàssic s'havia convertit en la ciència econòmica i en l'únic que es considera seriós, rigorós i científic i vaja, si més no entenien que aquesta crisi també havia de servir per enriquir-nos tots, per buscar aquesta pluralitat, aquesta crítica, etc. I llavors a partir de totes aquestes divagacions segurament entenem que hi havia una necessitat de debat i que hi ha una necessitat de debat i que una revista podria ser una xicoteta pedra en tot això que poguera ajudar a generar una miqueta i clima, no? Quan llegíem, no sé, per exemple, obres dels anys 70, com la Via Valenciana o obres de Josep Marquès, aquests debats sobre la industrialització, incipient procés d'industrialització o si hi havia procés de Valenciana o no, d'alguna manera
tenim una enveja sana d'un panorama que pot ser un identificat una miqueta, però un panorama molt més viu intel·lectualment, en termes de debats, que no ara, que era tot una miqueta més, com més reduccionista i més plural, evidentment amb excepcions, és una radiografia una miqueta simplificadora. I llavors la revista enteníem que podia ser un bon mitjà per a començar això, començar a crear el debat, començar a crear un espai de debat. Quina revista es plantejava? Vaja, com vegeu, Economia 21 no és una revista científica, ni de divulgació científica, ni d'articles que busquen això tampoc. Enteníem que Economia 21 havia de ser en primer lloc una eina també de participació estudiantil. Els estudiants, a banda de ser receptors passius que som a les aules, i vaja, això segurament no soluciona ni amb PowerPoints ni amb aquests treballs de grup, que els estudiants també era bo i formava com una bona metodologia d'aprenentatge la participació, i vaja, Economia 21 té una miqueta d'això. El tema de que no és una revista científica sí que volíem remarcar-ho, perquè vaja, som estudiants del que l'escrivim de diferents nivells i és el que pensem, les coneixements que tenim a dia d'avui, ja dic que estem en un procés encara d'acumulació, segurament durant tota la vida, i vaja, de manera que tot el que fem ahí és provisional i no té més validesa que això, que la que tenim. I no res, es plantejant que la revista també havia d'estar una miqueta arrelada a la realitat més immediata nostra, que seria a València, al País Valencià, i vaja, que era una de les altres mancances que trobàvem en els estudis en la majoria d'assignatures, que el marc no era sempre, o pràcticament mai, el nostre. I vaja, una miqueta en aquests eixos, en aquest marc de referència, inseríem la revista. Segurament el primer número, vaja, és un primer número, és un començament, té coses més ben fetes, té coses que se'ls hauran de millorar, però vaja, l'única intenció és que començar a caminar. I no res, acabaria remarcant que Economia 21 és un projecte obert, que vam començar amb una sèrie de gent que es coneixíem, el cercle més, que tenim més contacte d'això, però que la idea és que es crea una interrelació tant a nivell de la resta d'estudiants com està oberta a col·laboracions o propostes de professors de la facultat i inclús plantejant de poder interactuar amb el moviment estudiantil o amb moviments socials, etc. I llavors també la presentació acaba fent una xicoteta crida a aquesta participació i aquesta obertura de la revista. La revista vaja, mai és un projecte a conservar, sinó un projecte a construir, a construcció permanent. I vaja, no sé, més o menys aquestes línies podrien servir per entendre una miqueta més el que vol ser o vaja, el que hauria de ser Economia 21. I no res, només li dono la paraula a Alexandra. Moltes gràcies, Pau, per les teves paraules. És que portem uns quants anys així a la universitat. Reconeguem que l'aula universitària en economia ha millorat moltíssim. Sabem molt més que sabíem, ens hem aplicat els professors i hem intentat fer una docència de major qualitat que no fa 40 anys, etc., quan començàvem. I això és evident, però també és evident una altra cosa. Que la universitat passi per les persones, per els joves, no significa només passar per la universitat, vol dir que en la formació està l'aula, sens dubte que ha millorat, però també està una formació fora de l'aula. Jo crec que això sí que ha perdut, de les paraules de Pau, d'alguna manera es treuen com aquesta conclusió. Més enllà de l'aula hi ha formació universitària que hi ha en el corredor, que hi ha aquí. Jo crec que per això abans ja, el poquet que he dit, ja m'eixia les paraules una miqueta amb ganes de dir-ho. És que crec que això és una gran iniciativa, ho dic sincerament. Crec que feia molt de temps que calia tenir una iniciativa d'aquestes característiques. Perquè crec que l'universitari ha de formar-se també fora de l'aula.
i contrastar amb el que diem els professors dins de l'aula. I això és el que sí que hi havia en aquella època, molt bo. I molts de nosaltres som el que som i pensem el que pensem, no només per el que se'ns explicava dins de l'aula, sinó també per el que fèiem fora de l'aula. I això és el que aquesta revista pot ajudar a començar a crear. Per tant, m'encanten les paraules que ha dit Pau. Una de molt important és el caràcter plural de la revista, el caràcter integrador de la revista, tant de bo entre uns i altres, sobretot vosaltres, parlant de Marc, Xelvi, d'Ismael Santi, de Joan Santi, de Pau Belda, de Ferran Martínez, de Mario Sancho, de Víctor Luna, de Jordi Vila, de tota la gent que ha estat ahí, però que realment no podeu tancar-vos. Heu d'obrir-vos i heu de crear una eina de formació, diríem, suplementària, complementària de lo que fem en l'aula. I d'altra manera, seria no és una revista científica, evidentment que no, ja sabeu el que voleu fer, no? Però jo diria una cosa, jo m'he llegit alguns dels articles, escolteu, és veritat que és d'acumulació primària, no diu Pau, però caram, alguns de vosaltres heu aprofitat les classes, jo en alguns d'aquests articles, diríem, algunes de les coses que expliquem en classe heu pres bona nota i les heu utilitzat. Hi ha formació, és a dir, no és una acumulació de primer any, és una acumulació que ja n'hi ha coneixements amb totes les matisos que podem fer des dels adults professors que ensenyem economia. Però jo crec que n'hi ha, sou estudiants aplicats, almenys els que heu escrit en aquest primer número n'hi ha un bon article. L'article, per exemple, del teu, Pau, de la Constitució Salarial del País Valencià, doncs escolteu, xapó, perquè ja ha fet un esforç molt gran, o el que ha fet el Joan sobre el sistema de finançament, tots els articles, jo crec que estan molt bé. A més, utilitzeu noves tecnologies, feu un paper, cosa que a la gent de la meva generació ja li va bé, perquè ens hem format en paper, però agafeu el codi vidi per a poder fer el debat, vull dir que esteu barrejant unes coses i altres, no? I sobretot, en els moments en què està vivint la universitat, després d'una vaga general com la d'ahir i aquest malestar general en la que estem imposats, crec que parlar de capital humà, de formació a la universitat, totes aquestes iniciatives són conformadores d'una major diríem, capacitat de formar la gent. Mireu, el futur del nostre país, el futur nostre, depèn, entre altres coses, del capital humà que tinguem, i aquest capital humà no només va significar una societat amb major igualtat d'oportunitats, sinó també una societat i una economia més competitiva. I ho he dit per activa o per passiva, cada volta que he tingut que dir en públic, els retalls en l'educació afectaran no només a la desigualtat social, també a la competitivitat de la nostra economia si volem en un món globalitzat ser algú i tindre un lloc en el mapa, com li agrada dir a algun polític local, però estar un lloc en el mapa d'esta manera estan aplicant. I finalment, perquè no volia sinó donar-vos les gràcies per la iniciativa i animar-vos a que continueu, jo no voldria ser pessimista sobre la formació de l'economista respecte del unilateralisme formatiu, de l'escola neoclàssica o del neoliberalisme. L'economia és una ciència social. És una ciència social. I una ciència social en què n'hi ha uns instrumentals, uns instruments que ens serveixen per a averiguar més les coses, però després hi ha un condiment de caràcter ideològic que aporta. Evidentment, el pensament neoliberal ha volgut és l'hegemònic i ha volgut ser pensament únic, però també és veritat que n'hi ha altres corrents de pensament econòmic d'altres tipus que pensa més que la riquesa està al servei del benestar de la societat, per exemple, i que conformen crítiques que han anat erosionant d'alguna manera aquell pensament únic. Vull dir, si penseu en els canvis que ha hagut en la teoria econòmica a partir de finals dels 90, amb el nostre pensament de Paul Romer, etc., que ha significat trencar les bases d'aquella concessió hieràrquica de l'escenari, d'economies d'escala o competència perfecta, totes aquestes coses, evidentment s'han fet treballs i gràcies a que s'han fet crítiques des dins de la professió, però des de fora, diríem, del pensament neoliberal. Per tant, animar-vos
a treballar és David contra Goliat, és veritat, que és que estan en Princeton o en Harvard, o és que llegim els manuals, molts d'ells estan contratats per Goldman Sachs, això ja ho sabem, ja ho sabem. I per tant, moltes vegades separar-ho molt difícil. Però treballem per intentar pluralitzar, treballem per reflexionar, treballem per iniciatives d'aquest tipus, que crec que no només ens fem un favor a nosaltres mateixos, jo crec que fem un favor també a la formació dels futurs econòmics valencians. I finalment dir-vos que compartisc absolutament, i no ho dic només com a professor d'Economia del País Valencià, sinó com a economista i com a valencià, em sap molt greu l'empobriment que hi ha hagut pel que fa a l'arrelament de l'anàlisi econòmica respecte al nostre país. El canvi espectacular de la gran fertilitat documental i científica que va haver sobre temes valencians en els anys 70 i en els anys 80 i la pobresa o la situació raquítica en la que vivim en aquests moments realment és patètica, no? I jo crec que en aquest sentit també podeu cridar l'atenció als professionals de l'economia per a dir que som un país de 5 milions de persones i que no és possible que un país de 5 milions de persones dedique tan poc d'espai i tan poc d'interès a reflexionar sobre les reixes. I aquesta revista també pot estar això. Per tant, enhorabona que teniu, com podeu imaginar-vos, la complicitat de la facultat, no només de l'equip de Canal, estic convençut del professorat en general, i esperem que siga un èxit, que tingueu constància, que sapigueu passar el testimoni que venen darrere, perquè vosaltres només esteu 4 anys així, i això tinga molta perdurabilitat en el millor sentit de la paraula, perdurabilitat acumulativa d'experiències, de coneixements i de treball. Res més i moltíssimes gràcies. Joan, vicedegà d'Estudiants, tens la paraula, però jo crec que ho fas més aviat com a membre de l'equip que ha tingut aquesta iniciativa. Bé, després del nivell de les últimes intervencions, crec que les nostres quedaran una miqueta descafeinades, però bé. Bé, doncs en primer lloc, ara el que farem és una miqueta fer una ronda de la gent que ha participat en la revista i explicarà l'article que ha escrit, per què ha participat, val? Però abans d'això sí que vull complementar algunes coses de les que ha dit Pau, no? Algunes qüestions que em pertoquen a mi fer, val? Respecte a la revista i al procés que hem tingut per fer la revista. En primer lloc em presento, soc Joan Sánchez, soc estudiant de tercer de la llicenciatura d'Economia. El primer que volia fer és que tenim pendent els agraïments, no? A tota la gent que ens ha ajudat tant a fer la revista com que ha col·laborat, etc. Especialment volem agrair, evidentment, a les organitzacions que ens han donat suport al que és l'edició de la revista, que com sabeu, evidentment necessita un finançament, necessita una ajuda i en aquest sentit volem donar les gràcies tant al que teniu darrere, tant al Servei de Política Lingüística de la Universitat de València, que ha col·laborat per el fet de ser una revista íntegrament en valencià, que també és un component novedós respecte a les revistes tradicionals, no? D'anàlisi econòmic i tal. Després, més important encara, donar les gràcies a la Facultat d'Economia i a Vicent com a seu màxim representant, en especial encara que no està així, a Isabel, la vicesecretària de l'equip de Canal, perquè ha fet una paperassa increïble per tal de poder-nos ajudar i de que puguem imprimir el número a temps, etc. Per tant, encara que no estigui així, donar les gràcies a totes les persones que estan darrere, que han estat darrere de que això estigui avui en les vostres mans, no? Però especialment, sobretot, al Servei de Política Lingüística i a la Facultat d'Economia, que s'ha mostrat des del primer moment oberta a col·laborar en la revista de la forma que puguem. Per tant, en primer lloc, òbviament, donar les gràcies per el que estem avui així. Després, compartir una miqueta el que ha dit Pau. Jo crec que la revista naix una miqueta d'aquesta inquietud que comentem. Nosaltres, de fet, molts hem sigut companys, en concret, 3 de nosaltres hem sigut companys des del primer de titulació, i hem tingut oportunitat de parlar, de discutir moltíssimes coses respecte a les classes d'economia, etc. Aleshores, sí que compartim aquesta sensació d'una miqueta d'una manca com de formació crítica entre els estudiants, també de fomentar aquesta participació, perquè de vegades pareix que anem a classe només a escoltar o a llegir un PowerPoint i això, en realitat, la universitat és molt més que això, com he dit abans, es tracta de tindre una visió crítica de les coses, d'implicar-se en la matèria, d'utilitzar el que aprenem a classe per a formar-nos una opinió. I aleshores sí que trobem una miqueta, diguem, a
faltar això, no? Diguem el que ja hem comentat també, no? Que l'economia, ho he dit en algunes ocasions, en altres llocs, no? Que l'economia és una ciència social, és una ciència variable, val? No es pot pretendre fer una ciència exacta, no podem pretendre un model matemàtic poder donar solució a tots els problemes que ara mateix té el sistema econòmic actual, no? És una utopia en aquest sentit. Pensem des de la revista, per això pensem que l'economia és una ciència molt més social que això, no? Aleshores, d'eixa manca, crec jo que compartim tots els que hem participat en la revista, n'és una miqueta, no? Tots els articles intenten ser qüestions que o bé no estan molt tractades o que bé s'escapen una miqueta a la docència que hem rebut en la facultat, no? Altres són simplement notícies d'actualitat, des que volem donar la nostra visió, no? Hi ha articles que no ens ha donat temps a posar pel tema de que hem anat una miqueta ajustats del temps. La idea, que tampoc ho he comentat abans, és perquè hi ha els números anuals de la revista, uno ara, més o menys, abans d'acabar el curs, una miqueta abans de ser possible, perquè no ens pilla tots en període d'exàmens pràcticament, un altre a octubre, novembre i un altre a començaments d'any, acabament del primer quadrimestre, per tant això és el planning una miqueta que tenim també. Aleshores és això, i crec que el més important de la revista és que és una iniciativa d'estudiants, no? Que és una iniciativa que ha nascut nostre, la idea en concret va ser de Pau, o sigui que li s'ha de reconèixer l'originalitat de la idea de la revista i del nom de la revista a Pau. Molts de nosaltres, jo també ja havia participat en algun, no en revista, però sí que a nivell sobretot de la xarxa havia participat, escrit alguns articles d'economia i tal, per tant la idea me va semblar evidentment molt bona, sobretot traslladar també això a la web i tal, que ara comentaré com podeu accedir també a la revista, no? I amb això ja ho he comentat fa temps i fins que ens van llançar una miqueta i ens ha pillat una miqueta tota al final del segon quadrimestre i per això m'ha anat una miqueta tot, tant la impressió per a tindre vora la presentació, ens ha pillat una miqueta ajustat, però bueno, finalment estem així i ha eixit tot relativament bé, no? Aleshores, això, simplement destacar que és molt important que hi hagi iniciatives com esta, i que crec que seria desitjable que totes les facultats i en totes les matèries poden tindre que els estudiants participaren, no? I en aquest sentit esta revista és oberta tant a professors com a estudiants, a qualsevol que s'ho vulgui incorporar i vulgui passar el seu article i vulgui col·laborar, és a dir, és totalment obert, que pretén obrir aquest debat crític, no? Entre els estudiants sobretot. Aleshores, el que us comentava, jo vaig fent diferents pinzellades, vull dir que no tinc... El tema de la revista la tenim en paper perquè hem fet 200 exemplars en paper gràcies a l'ajuda de les organitzacions que han col·laborat en la revista, per això la tenim avui entre les mans. També tenim una web que és economia21.net. Ahí podeu trobar tots els articles, podeu comentar-los, podeu debatre-los en els autors, tots els autors estan en la web, per tant podeu rebatir-los si no penseu que no és correcta la visió, puntualitzar-lo, etc. És a dir, que també que hi hagi un feedback entre l'autor i la gent que llegeix la revista. Teniu també, com ha dit Vicent abans, en alguns articles, per exemple, en el de Rosa Luxemburg que ha escrit Pau, teniu el tema del codi guidi per a escanejar amb el mòbil, que això vos fa descarregar-vos el text original concret del que parla l'article, i ja estan en diferents articles teniu la possibilitat de baixar-vos el text original sobre el que tracta o materials complementaris, etc. Hem intentat això també, que estaria una revista que fos adequada als nous temps, per això també podeu seguir-nos als perfils de Facebook, de Twitter, etc. La nostra previsió és anar comentant les notícies que isquen dia a dia de l'actualitat econòmica. És a dir, que també tenim una miqueta això en marxa, el tema de la web i tal. Podeu trobar la versió PDF de la revista també, per si la perdeu o no la tingueu o no us arriben els exemplars, el que siga, estarà a la web sempre. I res més, i ara, com us havia dit, el que farem és una ronda de cada persona que ha escrit i per què pensa que és interessant el projecte. Començo jo i acabarà Pau i parlaran tota la resta de membres que tenim així baix perquè tots no cabíem dalt. L'estructura de la revista són 2 dossiers i després la resta són articles d'opinió i té també unes quantes ressenyes i amb referències a alguns documents que es pareixen interessants. En esta primera revista, els 2 dossiers que tenim és un sobre el sistema de finançament autonòmic, que és el que he fet jo, i un altre sobre salaris al País Valencià, que és el que ha fet Pau. Aleshores, aquests són els 2 articles ja més llargs, que sí que pretenien fer una miqueta més de profunditat, i la resta sí que són articles que la gent ja ha escrit dels temes que li interessaven i tal. Evidentment, la qüestió de triar els temes
va ser una qüestió que cadascú triava el tema que li interessara, no? Per això ho hem fet a gust, no? Cadascú que ha fet el seu tema l'ha fet a gust perquè era el tema que li apetia tractar, no? Jo en concret he tractat el tema del sistema de finançament autonòmic perquè si bé és cert que sí que el tema del finançament autonòmic sí que se tracta sempre des d'una òptica, diguem, més a nivell d'estat, no se tracta mai la qüestió particular del País Valencià, com a mínim en les classes jo en 3 anys no he parlat, pot ser en economia del País Valencià, hem parlat una miqueta, però no se fa un anàlisi molt detallat del tema del sistema de finançament autonòmic, no? I no tan sols això, sinó que a nivell de premsa, a nivell de mitjans tradicionals, és un tema que sí que es parla, però que la qüestió, diguem, des del punt de vista estrictament valencià no se tracta massa, val? Ara han començat a eixir alguns estudis que ens han ajudat molt a fer el treball, però bé, era una qüestió que, com sabeu, el sistema de finançament autonòmic és una miqueta peculiar, no? Té una sèrie de mecanismes particulars per a l'assignació de recursos. Sabeu que el País Valencià, a pesar d'estar per baix en renda per càpita, contribueix de forma neta a l'estat espanyol, és a dir, que a pesar de ser més pobres encara paguem fora, no? Hi ha una sèrie de coses interessants i de qüestions a tractar i el que intentem és donar una miqueta solucions des del punt de vista més ampli, òbviament mantenint una visió estrictament valenciana, no? de la qüestió del problema. No? I res, no m'allargo molt perquè ja he dit massa. No? I res, ara la resta de gent explicarà una miqueta per què ha participat i quin és l'article que he escrit i res. Aleshores, anirem per ordre de que estan en la revista, per tant podeu anar fullejant quin és l'article de cadascú. Per tant, a banda de l'editorial, que és el nom de la revista, no? El primer article és el d'Expectatives de futur, societats i retalls actuals, que l'ha escrit Víctor i ara ell se presentarà i us aniran explicant cadascú l'article i per què han participat. Moltes gràcies. Bon dia a tots, jo soc Víctor Luna Benito, estudiant de segon de grau d'ADE i he titulat el meu article d'opinió Expectatives de futur, societats i retalls actuals en el sentit de totes les retalles actuals que estan fent en l'actualitat el govern espanyol i la incidència que té en la societat. He començat l'article amb la davallada de la nota als productes financers que ofereix l'estat espanyol en el mercat per finançar-se i els arguments que va esgrimir Standard & Poor's per fer aquesta davallada van ser per la necessitat de recapitalització de la banca espanyola a causa del elevat nombre d'actius tòxics que tenen els seus balanços. Aleshores, aquesta davallada va suposar l'augment de la prima de risc que, en l'article que es dic, és que implica dues coses. La necessitat de la nova ajuda al sector financer i la segona, aquest major risc, un major interès que té que pagar l'estat espanyol als inversors. Aleshores, del primer punt, el que es pot concloure d'ahir és que les organismes internacionals insten a l'estat espanyol a que recapitalitzi la banca mitjançant un ajut provinent de la Unió Europea, mentre que després de la Unió Europea i l'estat espanyol el que fan és defendre's perquè això òbviament eliminaria la imatge que té el sistema financer espanyol a nivell internacional. I el segon, el del major risc, majors interessos, la solució que es vol adoptar en Europa per tal de baixar el nivell d'interessos és que l'estat espanyol ha de donar una bona imatge complint amb un programa d'ajust del dèficit públic i, clar, com es fa aquest dèficit públic? Mitjançant les retallades en la despesa pública, és a dir, la despesa pública en sanitat pública i educació. Aleshores, a partir d'ací, tracta sobretot el tema del País Valencià, donat que som els que de fa temps, inclús en època de bonança, estem patint els retalls i aleshores parla de tot això i finalment, en l'últim paràgraf, introdueix un tipus de pregunta retòrica, però que també pretén incentivar al lector a la reflexió personal per tal de que amb la lectura de tot l'article això fas una valoració de l'article i després també de totes les mesures que actualment s'estan fent per part de l'estat espanyol en els retalls en sanitat i educació. Així que tot això és moltes gràcies. Ara el segon article que tenim és el del model del bé comú, una alternativa a tenir en compte, i l'ha escrit Jordi Vila, per tant li dono la paraula.
Bé, el meu objectiu, com ja han explicat els meus companys, era veure que com a estudiants d'economia, com ja han repetit moltes vegades, no només som individus que escoltem, sinó que també tenim que reflexionar o estudiar altres models. En primer lloc, dir que agafa el model del bé comú com a referència en aquest article i l'explico un poc, però realment al final de l'article podeu veure com per a mi realment no és només d'aquest model, sinó que tenim que reflexionar sobre tots els models en general, perquè com ja hem dit diverses vegades, pareix que sempre se'ns diga que el model neoclàssic o el model neoliberal és el dogma, és a seguir, i no hi ha cap alternativa o cap altra manera d'enfocar la qüestió social. En primer lloc em va interessar aquest model perquè és una reforma del sistema capitalista o del sistema actual que tenim, però és una reforma que sobretot està basada en valors que actualment tindríem que tenir en compte, però en realitat, com podem veure, el sistema no està tenint en compte, que és que nosaltres sempre hem estat mirant-nos com un individu, com una persona que no té res a veure en la societat en general. I és una mirada falsa. Realment el ser humà és un animal social i jo, des del meu punt de vista, crec que el model econòmic no ha de tenir una concepció individual, sinó per el bé social. I el nom mateix d'aquest model, el del bé comú, em va cridar molt l'atenció. I després vaig veure que efectivament era un model que es basa en que l'empresa no ha de rebre ajudes per qualsevol, no ha de rebre ajudes per vendre més o per tindre millor tecnologia, sinó per ajudar al conjunt de la societat. Sabem que moltes empreses poden ser immensament competitives, donar treball a un estat sencer, però després veiem com es carrega mig món a base de contaminació. El cas d'Àfrica, els explotats que tenim al món, és fàcilment. Bé, després explico un poc com aquest model no és només econòmic, sinó que també democràtic, perquè sabem que en el bipartitisme actual que estem tenint podem tenir una regeneració, una novetat econòmica, però si no tenim una regeneració democràtica o un avanç del sistema democràtic ens anem a quedar igual. Tenim que sobretot preocupar-nos de l'economia, que és l'activitat, però no deixar a banda altres qüestions, perquè a més d'estudiants d'economia són persones i també tenim que tindre opció crítica en altres visions. I per finalitzar, dir que no només, com ja he dit, basant-nos en aquest model, sinó que hi ha altres. Personalment, l'article de Rosa Luxemburg ha fet Pau em pareix molt interessant, sobretot perquè són qüestions que en la universitat, crec que en els 5 anys que vaig estar així, gràcies al nou model de Bolònia, no vaig a veure cap cosa pareguda i m'alegra molt que estar en companys amb experiència no només de taula sinó també de carrer, perquè dona una visió més àmplia i sobretot necessària, perquè podem ser estudiants d'economia, però si no tinguem contacte en la societat en general, de poc ens valdrà moltes teories si no les contrastem. A més de robots d'aules, hem de ser gent de carrer, gent que contrasta les teories amb el carrer. Bé, en poques paraules, això és el que va el meu article. Moltes gràcies. Bueno, encara que sap que no s'ha presentat, dic que ell és estudiant de primer de grau d'Economia, per tant, té mèrit que serem de primer estic allà participant en aquestes coses, no? Que encara li queden uns quants anys per a poder participar. Bé, el següent article és La marca, recursos, pau social i màrqueting, i l'ha escrit Ismael Sánchez. Li dono la paraula. Hola, collers que és nervis, així també públic. No estic acostumat a parlar davant de tanta gent, així que bé, vaig a presentar el meu article, que és La marca. Ha escrit un poc sobre el que és el món de la marca visible davant de tota la societat. En aquest cas he parlat de dues marques molt importants, que són la marca Barcelona i la marca Espanya, el que gasten més o menys en promocionar-se, el que n'hi ha darrere i més o menys les conseqüències que porta promocionar una cosa com aquesta. Ahir ma abuela, és una anècdota, va llegir aquest article i em va dir: jo he entès
que una cosa és la marca que es predica i una altra cosa és la marca que es fa. I em va dir que la gent que ens representa no fa el que representa. Així que és una reflexió que em va dir ma abuela, que jo penso que és aplicable per a tots. Una simple anècdota. Bé, vaig explicar un parell de coses sobre la revista que no han esmentat els meus companys. Bueno, poc Joan sí que ha parlat de que ho fem en valencià. Bé, hem triat fer-ho en valencià perquè és la nostra llengua, perquè tots els que hem fet la revista la gastem i pensem que el nínxol de mercat que tenen les revistes en valencià actualment no està cobert i és una bona manera de promocionar la nostra llengua i fins i tot que n'hi hagi altres mitjans que vegin que podem gastar la llengua per a parlar d'economia també. Podria ser aplicable a altres revistes que tenim a l'estat espanyol, com 5 dies o Expansió, que no gasten la nostra llengua en el nostre país i en aquest cas us animem a seguir, a continuar la seva expansió cap a la nostra llengua també. Bé, també volia esmentar que hem fet la revista en un tipus de copyright que no està massa estès, que és, en aquest cas ja no és copyright sinó és copyleft, com hem fet en una llicència Creative Commons. És important dir-ho perquè en l'actualitat el model de drets d'autor no creiem que siga just i per tant hem fet en aquest tipus de llicència per a tindre una llibertat molt més gran. Tampoc creiem en les GAE, que actualment està al servei de 4 rics i bé, això també cal dir-ho. I també, ja per últim, dir que he escrit la secció internacional. Intentaré que n'hi hagi més gent col·laborant en esta banda perquè jo sol queda una mica egoista i necessito que més gent s'impliqui en esta banda que precisament internacional és on més notícies podem traure. He fet 4 o 5 notícies, però sobretot parlar de les nacionalitzacions, que és el més extens. Actualment he parlat tant d'YPF com la transportadora d'electricitat de Bolívia. En aquests casos, el bombardeig d'informació que hem tingut a l'estat espanyol ha sigut horriblement espanyolista i ha quedat d'una manera com si ens estigueren portant el que és nostre, però realment el que passa és al revés. Nosaltres hem anat allà, els hem portat els seus recursos i ara estan volent recuperar el que és seu. Només em queda dir que moltes gràcies per assistir i ja passa la paraula al següent. Bé, el segon article és el dossier, però com Pau tancarà l'acte, ho explicarà al final. Aleshores, a la secció internacional, com ja us ha dit Ismael, l'ha escrit ell també. Per tant, després el següent article que teniu també és de Pau, suposa que ell farà ja al final tot això. Per tant, el següent és la ressenya d'un llibre que hem fet que està també relacionada amb el tema del finançament autonòmic, que és sobre l'espoli fiscal, que actualment s'oficia el País Valencià i l'ha escrit Marc Xelvi. Per tant, primera paraula. Jo molt curtet. Soc Marc Xelvi, estudio empresarial i abans de sociologia i polítiques i la meva ressenya era un poquet en suport de l'article de Joan sobre el finançament autonòmic. És un llibre de Celestí Jimeno, professor de la UCI, diu l'espoli fiscal del País Valencià, i em va agradar molt. És del 2007, per tant és abans de la crisi i això cal tindre-ho en compte. Suposo que hi ha que reforçar-lo amb un dels llibres que recomana Joan de Rafa Benedito, però em va agradar molt perquè fa un anàlisi quantitatiu sobre les dades, les variables que agafa l'estat espanyol per al seu concepte de solidaritat, però sobretot és molt qualitatiu, expressa molt la seva opinió, però jo penso que l'encerta molt en el sentit de que el concepte de solidaritat de l'estat espanyol és netament centralista i castellà, i això ho podem veure al seu llibre. Res més, moltes gràcies.
Bé, i per últim, encara que no ha arribat a temps l'article per incloure en la revista, és l'entrevista que teniu en la portada, al sumari de fet ho anunciem, és una entrevista a una catedràtica de l'Autònoma de Barcelona, que és Miren Etxarreta, que va estar així de fet fa poc fent una conferència. Per tant, tenien l'entrevista però per qüestió de temps no hem pogut incloure-la, i també hi ha un altre article, i per tant li dono la paraula igualment, i perquè participa també en la redacció de la revista, li dono la paraula a Ferran. Bueno, bon dia. Jo em dic Ferran Martínez, com els meus companys soc estudiant d'Economia i d'Estil de Facultat, i bueno, per què participe en la revista, pues, no sé, aquestes coses és difícil d'explicar-les, perquè cal, no? No sé si sabeu allò que es diu, bueno, Sovint es diu que l'economia és la ciència que amb particular precisió és capaç de predir el passat. Bueno, aquesta cita, que sol ser bastant coneguda, el que tracta d'expressar, jo crec, és que els economistes, més que intentar proposar solucions als problemes econòmics que tenim en el present, el que intenta és explicar el passat, i sovint més que explicar-lo, justificar per què han passat certes coses. No, aleshores, crec que en aquest sentit és difícil el poder evitar això, perquè com ha dit el Pau abans, la ciència econòmica no té microscopis, no té laboratoris, per tant només podem explicar les coses no tancant-nos en un laboratori, sinó a través de l'experiència, a través de lo que ja ha passat. Però tanmateix també crec que és molt important que per a poder avançar en la societat, per a poder avançar en l'economia, també és necessari potenciar la capacitat de creació, de proposta dels economistes. I crec que això és una mancança que tenim sovint els estudiants. I bé, el meu article, tot i que no ha pogut ser inclòs en la versió escrita de la revista, sí que el podreu trobar a la web, i és una crítica justament a una de les propostes que sí que es fan. Una de les poques propostes que es fan per part dels economistes, i és una crítica a la renda bàsica universal. La renda bàsica universal el que proposa és que tota persona té dret a percebre per part de l'Estat una renda mínima per a garantir les seves necessitats vitals. I això fer-ho sense cap contrapartida, és a dir, no es tractaria no seria un subsidi d'atur en el que un treballador rep uns diners a canvi d'estar activament buscant un treball, sinó que no caldria cap contraprestació. Els recursos extrets per això s'haurien de fer, proposen els defensors de la renda bàsica, s'haurien de treure d'una pujada d'impostos brutal, que seria a través d'un costat de gravar les transaccions financeres, és a dir, la ja coneguda i famosa tassa Tobin, i d'altre costat, d'altra banda, un augment de l'impost de la renda. Els problemes que això generaria la renda bàsica són dos. El primer, la descomposició del teixit productiu, perquè la balança comercial empitjoraria molt, la inversió empitjoraria i també empitjoraria molt el mercat laboral perquè la gent perdria els incentius a treballar. L'altre efecte seria una espiral inflacionista bastant bèstia. Aleshores, aquesta és d'una banda la crítica econòmica que faig resumidament a la renda bàsica. D'altra banda, hi ha una crítica ideològica, que és que personalment, tot i que soc una persona que em considero d'esquerres i crec que l'Estat ha de garantir els drets de les persones al treball, a tindre un salari digne i unes condicions laborals dignes, crec que la funció de l'Estat no ha de ser inflar l'economia de subsidis i inflar a la gent de subsidis. Crec que una política d'esquerres no és més efectiva quan més subsidis n'hi ha, sinó que veiem que és efectiva quan no hi ha necessitat de subsidis. Aleshores, aquesta és la crítica ideològica, la crítica a la caritat cristiana, que és en el que se fonamenta, per a mi, la renda bàsica universal. Però clar, no estic en contra d'un augment, no estic en contra ni de gravar les transaccions financeres ni d'augmentar l'impost sobre la renda. Crec que és algo molt necessari, però crec que els recursos extrets d'això han d'anar destinats a altres coses. Crec que la funció, com he dit abans, de l'Estat és garantir l'accés de les persones al treball, garantir que puguen tindre uns salaris dignes i garantir que tinguin unes condicions de treball dignes.
I com es fa això? Pues garantint que tenim una economia en condicions. És a dir, els recursos estrets d'un impost sobre les transaccions financeres i un augment de l'impost de la renda a lo que haurien d'anar destinat és a lo que es denomina l'economia del coneixement, és a dir, augmentar la inversió en tecnologia, augmentar la inversió en I+D i reforçar el teixit productiu, és a dir, generar una economia amb la que les persones puguem accedir al treball, garantir que eliminem l'atur, garantir que tenim uns salaris suficients com per accedir a un habitatge, accedir a un nivell de consum adequat, accedir a que puguem cobrir les nostres necessitats. I l'article va sobre això, que us agrada. Bueno, i ara ja per últim li donaré la paraula a Pau perquè expliqui el seu article. Abans de passar la paraula perquè ja finalitzi, dir-vos que evidentment us hem donat la revista perquè hem pogut imprimir-la gràcies a la col·laboració de les entitats que us hem dit, però hem posat el preu simbòlic que vulgui pagar-lo d'1 € per la revista pel tema de poder finançar futures edicions. Qui vulgui podeu pagar i qui no passa res, però ara després, perquè ho havíem decidit així en el Consell de Redacció, però pel tema de tindre uns recursos per si aquestes fonts de finançament, que ja sabem que ara en el tema de les retallades, igual de totes les subvencions que hem pogut accedir i tal, no estan disponibles per a poder seguir, ni que siga tirant una miqueta endavant la revista. I res, li dono la paraula ja a Pau per a que expliqui el seu dossier i els seus articles i ja finalitzem-la. Bé, jo seré molt breu i no revelaré el contingut dels articles i tinc interès, penso que és molt més interessant llegir-los i serà molt més profund, molt més aclaridor que no s'hi expliqui jo en les coses. Volia fer, abans de presentar molt breus articles, un matí de la llengua, que evidentment la revista és tot en valencià, però des del principi vam parlar que estava oberta també a la col·laboració, a l'escriptura en castellà, perquè i en anglès el que puga, perquè hem de partir de la realitat objectiva que tenim i no estem en una societat molt bilingüe tampoc. Entenc que el valencià és la nostra llengua, però hem de saber jugar a això. Després jo he fet una sèrie d'articles, el que és una miqueta en profunditat és el tema de la qüestió salarial al País Valencià. I té una sèrie de divagacions, segurament el punt 1 i el punt 4, que vaig a reflexionar algunes coses i després sí que he intentat recollir dades sobre tot el tema de salaris, de costos laborals, etc. per a veure realment en quina situació està. És a dir, intentar fer una radiografia objectiva amb el problema de les dades, de que les dades són de l'Institut Nacional d'Estadística de l'Estat espanyol i vaig a voltes adaptar les dades al País Valencià és una miqueta complex. I llavors simplement les dades ja ho poso a la nostra metodològica que és una primera aproximació perquè ja ha tingut que ser edicions mitjans. No res, ja dic que és una part més d'anàlisi objectiva i després algunes reflexions davant d'això. A la revista vam veure interessant també incloure un apartat de pensament econòmic i de fet estos dies estàvem comentant també de poder incloure un d'història econòmica. I la idea era reflexionar d'algunes coses o difondre altres fragments i incentivar sobretot la lectura d'altres coses, com deia Vicent, que tot no que llegis a l'aula, sinó també llegir més enllà. I vaig a aquest número, vaig llegir fa molt de temps l'obra de Rosa Luxemburg i pensava que era una visió molt interessant del sistema creditici al capitalisme. I no res, per últim, ressenyes, Marc ha fet d'un llibre i vaig fer jo la ressenya de Taifa, que anava sobretot encaminada a l'entrevista. L'entrevista era Miren Chezarreta, que és catedràtica de la UAP i a banda és membre de Taifa, que és un seminari d'economia crítica. Llavors és com una introducció a aquesta entrevista. I per últim tanca la revista l'article de Yaixida, és una xicoteta recomanació de la proposta socioeconòmica que han presentat a Euskal Herria, perquè anava una miqueta en la línia que comenta Ferran d'abandonar aquesta cultura encara majoritària de l'esquerra de subsidis i començar a mirar altres formes de poder fer una economia productiva des de l'esquerra. I no res,
jo crec que el realment interessant és fer una miradeta als articles i ja està, simplement acabar remarcant això, que la revista és un projecte a construir i que hem de fer entre tots. I ja està. Molt bé, si hi ha alguna persona dels presents que vulgui afegir alguna cosa, aquí passem-li el micròfon. Bueno, yo soy María Luz Marcos, soy profesora de aquí de la facultad y lo que quería era felicitaros por la iniciativa que habéis tenido. Me parece súper interesante, me parece y espero que se cumplan los objetivos que estáis planteando y espero que realmente sea un ámbito de debate intenso y de debate sobre el análisis económico y diferentes alternativas de análisis económico. Yo querría también señalar que esa acumulación de información en la formación de estos estudiantes, como estoy muy vinculada con determinadas actividades de la facultad con secundaria, quiero lanzar también un apoyo y un reconocimiento a los profesores de secundaria. Yo creo que muchos de vosotros estáis aquí también por lo que aquellos profesores de economía de secundaria también en el instituto os empezaron a enseñar y os empezaron a motivar, y a Emilio Sala, ¿verdad, Pau? Parte de culpa tiene de que tú estés aquí, ¿no? Y que te interese la economía, que estés estudiando economía. Por lo tanto, también a esos profesores, no solamente los profesores de la facultad, sino esos profesores de secundaria que están ahí peleando con adolescentes y en épocas duras, pues parte de culpa también la tiene que os hayáis metido el gusanillo del gusto por la economía, que yo siempre intento reconocérselo y además me gusta reconocérselo. Bien, yo no comparto la línea editorial de vuestra publicación. Yo soy, metodológicamente hablando, desde el punto de vista del análisis económico, pues defensora, o por ahora, el análisis neoclásico me parece que es el instrumento que me permite analizar los problemas económicos hoy por hoy, pero no soy dogmática, ni muchísimo menos, ni he sido nunca, ni quiero serlo. Para mí la duda sobre las cosas es lo que mueve el mundo, y lo que me parece más importante es dudar sobre las cosas, y por lo tanto me interesan otras cosas y me interesa cuestionarme otras cosas. Soy crítica con los resultados del sistema y no me gustan los resultados que estamos teniendo, y por lo tanto si cualquier ámbito y cualquier momento donde se debata y donde pueda salir una alternativa a lo que es la manera de organizar el sistema económico actualmente, que no lo conocemos obviamente, y que en las etapas de transición de un modelo de producción a otro siempre estamos en la incógnita, pues quizás estemos en ese momento, quizás estamos viviendo, y por lo tanto esa situación de cambio y de transición pues no nos permite tener claras las cosas. Luego la duda y pensar sobre las cosas es lo más importante, abrirse a alternativas y pensar sobre esas alternativas es lo más importante, y los dogmas pues los dejamos fuera, que no nos sirven para nada. Entonces yo espero seguir leyendo la revista y viendo también colaboraciones críticas con la línea editorial y por supuesto manteniendo esta línea editorial, porque yo creo que es necesaria. Es decir, no puede haber una única, y el pensamiento único, que es otro dogma, tampoco debe existir, ¿vale? Pues nada, enhorabuena y me alegro muchísimo y espero que tengáis mucho éxito, y espero que los profesores nos animemos a colaborar con vosotros. Bueno, hola, jo me dic Esther i soc estudiant de doctorat en Economia Social. I sí que heu dit que no és una revista de divulgació científica, però jo crec que no tindríeu que tancar-se a això, perquè és una llàstima que els estudiants de doctorat o de màster no puguen tindre accés a articles bons en valencià. Vosaltres, si encara no esteu en grau d'escriure això, o sí que segur que n'hi ha estudiants de doctorat o professors que segur que estarien encantats de col·laborar amb vosaltres. I és això. Molt bé.
alguna pregunta més? Alguna aportació més? Algú? No? Bueno, sobretot encara, i abans de tancar això, dir que estem oberts a tota la participació, que si algú dels que esteu ahí baix us interessa participar, tant si sou professors com si sou alumnes, aquest estiu estarem ja preparant el segon número per a setembre i ens interessa tota la participació que puguem per elaborar-lo abans. I res més. Molt bé, doncs no, donem per conclosa la sessió, dir-vos i reitere el meu agraïment a l'esforç que heu fet, la meva satisfacció per la iniciativa i la meva voluntat de la pervivència en la mida que sapigueu mantindre lliurement i legítimament una línia editorial, però que sigueu a ser possible tot el plurals que pugueu, tot l'integradors que pugueu, i és que un debat de veritat, crec que el debat és on se pot conformar nous escenaris de pensament i espero que així ho feu. Moltíssimes gràcies i és conclosa la sessió. Si algú no té la revista podeu passar que ahí teniu números, val? Perquè vull anar